Aquesta lluna plena és un gran moment per alliberar totes les coses de la teva vida que t'han impactat negativament. També per reconèixer allò que has aconseguit des de la lluna plena anterior i perquè n'estàs agraïda. Pren uns segons per connectar amb tu mateixa. Tanca els ulls. Fes 7 respiracions. Visualitza la teva divinitat. Agraeix allò que t'ha concedit el darrer mes. Ara torna a respirar profundament i demana a la lluna el teu desig des del fons del teu cor. Gràcies, gràcies, gràcies.